Cròniques de Gothel. Capítol 136. Evil Dead a la mà del Bethabart. El bufó daurat porta una safata de plata rematada amb detalls de níquel. A sobre, una daga serrada de color vermell reposa immemorial. El grup debateix qui es posarà la mà de la prefecta del maligne. Zariel s'acosta finalment i es decanta pel Bethabart amb un somriure. Començarà a inspeccionar la seva mà abans que el Bart pugui fer res i agafa el canell i, com si d'una branqueta es tractés, la comença a serrar. Entre crits de dolors interminables, acaba de talar el canell del Bethabart amb el xerrac i acopla la mà infernal a la carn bàrdica. A simple vista, al vell mig del palmell li apareix un ull diabòlic, però l'oculta a la vista dels demés. Aprofitant la generositat, li demanem monedes d'ànima a Zariel per les nostres peripècies i ella, eliminant a un soldat seu, ens ofereix que li agafem la seva moneda d'ànima. Sortim de l'habitació a correcuita i ens diu, abans de sortir: Una vez terminéis con el rey Golem, esta alianza perderá su efecto. Creuem les sales, on ja no queda ningú, i ens acompanya el majordom a la porta principal.
Abans d'abandonar el castell, li preguntem al majordom pels supervivents d'Elturel i ens respon que els tenen retinguts a una masmorra. Sobrevolem Elturel amb la fortalesa, tots en silenci, doncs el grup és conscient que s'acosta a una batalla de difícil victòria. Arribem on vam aparcar el Tormentor, la màquina perfecta. La nau de Zariel té un tub per expulsar deixalles i l'aprofitem per baixar a prop d'on està el Tormentor amb una caiguda de 5 metres totalment controlada. Alistar, veient la intempèrie i les baixes temperatures, invoca la cabana sagrada i descansem com glòria beneïda. Gorthol, però, somia amb Zariel tota la nit, un somni estrany, on balla amb la prefecta del maligne per les grans sales de Mòria, sota la mirada dels seus germans i el seu rei sota la muntanya. Es desperta diverses vegades amb l'Ugris a la mà i, descoratjat, intenta tornar-se a dormir. Lucien, per altra banda, reconvertit en cartògraf, reconeix en el mapa els territoris de Prince Covix, l'azotament des del campament que vam visitar amb el coronel. Avancem cap allà directament. La terra es va fent més seca a cada pas, en una zona devastada amb molts cràters al terra. Terra de combustions espontànies i cendra per tot l'ambient, olor a sulfur i metà i una boira permanent. De cop es produeix una, però el Tormentor l'aconsegueix esquivar. Seguim un parell de dies entre la bruma mortal, conduint cap al més allà. Al final, la boira escampa i veiem uns grans murs turquesa d'una arquitectura estranya. Ens arriben aromes d'un campament o ciutat protegida dins dels murs. Fa molts dies que no mengem calent. Trobem marques de vehicles a motor que ens porten cap a una gran porta. Ens apropem amb el Tormentor fins a arribar a una porta doble massissa, gairebé inexpugnable. S'obren les portes i apareixen dos criatures llegendàries. Dos azotamentes alts com un Sant Pau s'acosten a l'habitant sense tocar el terra en cap moment. Veiem el campament darrere, amb cases de pedra. Tots notem, però, una veu dins del nostre cap, aguda i lacerant. Bajad del vehículo! Ens mirem tots assustats i responem de forma infantil, intentant atropellar els azotamentes fent desaparèixer els problemes sota les nostres rodes. Al mateix moment que Gorthol accelera, a tots ens fan una descàrrega mental, quedant paralitzats, menys el coronel, que resisteix i s'amaga. Alistar desperta a temps i els hi fa un raig màgic, fent que Eisenhorn i Gorthol es despertin. Dels murs surten més azotamentes i l'especialista Gorthol aconsegueix accelerar atropellant una criatura fent mitja volta amb un derrap digne del NASCAR. Eisenhorn, concentrant tota la seva energia, fa la seva famosa balbada sagrada i acaba creant un remolí de vent sagrat al seu voltant, desintegrant-lo literalment. El coronel, amagat darrere de l'altre, l'assassina, detonant al costat del seu rostre dos trets mortals. Accelerem i fugim dels perseguidors per fora del camí, experiment al màxim el Tormentor, mentre deixem la ciutat enrere. Veiem que hi ha una empalissada al nord. Entre pols i caos, crits d'excitació i trets, Gorthol maniobra per l'únic camí que troba, allunyant-nos de nou del nostre objectiu, deixant-nos molt perduts. Continuarà.